L'adolescència al Colomar. Narrat per Marina Formoso. Tinc una amiga que té una filla adolescent i se sent molt infeliç. L'amiga, no la filla. Bé, la filla també, però no ho diu. Ho sabem perquè s'amaga al colomar de la casa on viu la meva amiga. Jo li dic que és un gran avantatge això de tenir un colomar al terrat de casa on es pot arrecerar la filla adolescent. Però l'amiga no m'escolta. La gent que té un terrat a casa, de vegades, és un pèl egoista. El dia que van violar la gata de la meva amiga, la seva filla es va amagar al colomar. No en va sortir durant tot un dia, i la mare no sabia què fer. I és que el colomar és una mica incòmode, i la mare fa temps que no fa gimnàstica i pateix d'artrosi al maluc esquerre. La gata s'estava sota de la llitera del fill petit, i la meva amiga, que també pateix de lumbàlgies circumstancials, es va estirar a terra amb la idea de reconfortar la gata. «Au», li deia, «que no tots els gats són malvats». Però la gata, que tenia la cara xuclada, les orelles esmorteïdes i el pèl decandit, la mirava i no se la creia. Un gat nyafagós i rondinaire l'havia violada de matinada i la gata, que té les freixures sensibles, no s'ho podien passar. L'amiga anava del terrat a la llitera i el cos que cada vegada li feia més mal. Se sentia com una gallina vella, encarcarada i sense oli a les juntures. Em va telefonar per demanar-me què calia fer en aquests moments en què la filla se't tanca al colomar i no vol saber res del món. Li vaig respondre que jo no tenia colomar i que la meva experiència de tractar fills adolescents era més aviat rudimentària. Vaig anar fent amb una qui caic, aquí m'aixeco, com aquell qui diu. Em va explicar que la filla li havia dit que els amics s'elegeixen, però que les mares no. Li vaig respondre que aquesta era una frase que han pensat tots els adolescents. La diferència és que només fa unes dècades que s'atreveixen a dir-la en veu alta. No la vaig convèncer. Va aconseguir, en acabat, que la gata sortís de sota la llitera, però va tardar a lluir la seva cua, un plomall encès de 3 colors, i encara va tardar més a recuperar la seva cara de gata barcelonina viciada. Però tant la gata com la filla van sortir del seu cau en aquest moment prodigiós en què tant ens assemblem els humans i els animals. Van sortir quan la gana els arborava. Ara la filla no es tanca al colomar perquè és una mica menys adolescent. I la gata ha perdut la por als gats. N'ha trobat un, melós i tendre, que li miola els capvespres, a la manera de Rossini, tot enyorat de la seva olor. L'artrosi de la meva amiga avança lentament, com totes les artrosis, i a casa seva ha retornat la calma. Només de tant en tant la noia mira cap amunt sense dir res, i la mare enveja la filla i la gata, encara que mai no els ho confessarà. Cada vegada que sent una fiblada als ronyons o el braç se li torna de suro, voldria amagar-se al colomar o sota la llitera i que algú, estirat al seu costat, li demanés: «Au, surt, que el món no és tan dolent». 11 de juliol de 1991.